Els Borja. El 24 de març de l'any 1455, el papa Nicolau V va morir. Bé, podria ser la mort de qualsevol altre papa, però és que resulta que el que li va succeir tindrà una gran importància, diguem, per a la nostra història, perquè el que li va succeir va ser Alfons de Borja, natural de la Torre de Canals. Aquest senyor, bisbe de València, va ser proclamat papa el 8 d'abril de l'any 1455. En principi com una mena de papa de consens, perquè ell era major, tenia 77 anys, i era un home que era una cosa intermèdia, no s'hi ficava en res, o pensaven, era ja major, i clar, se disputaven el papat en aquella època les grans famílies romanes dels Colonna i els Orsini. Bé, tot i que no va ser un pontificat llarg, que ell va tindre encara uns anys de regnat, com era un papa, diguem, estranger entre romans, doncs va introduir una sèrie de col·laboradors procedents de la seva nació d'origen. Eren col·laboradors catalans, col·laboradors dels països catalans, perquè venien d'arreu de la nació catalana. Van arribar a col·laborar, diguem, van entrar a formar part d'aquest cercle òblic del papa. Atenció, molt important. Quan el papa va fer la seva primera pregària, doncs va utilitzar el català. És a dir, el català va esdevenir a partir dels Borja en llengua àulica. Sí, de fet, sí. I ell portaria a un altre important, el seu nebot, a Roma, que seria Roderí de Borja, que també seria papa. Alfons de Borja va prendre el nom de Calist III. Per als valencians és important, entre altres coses, va canonitzar Sant Vicent Ferrer. Vicent Ferrer és sant perquè Alfons de Borja el va canonitzar. Segons conten, quan va tindre una entrevista en Sant Vicent Ferrer a Lleida, perquè va ser professor de la Universitat de Lleida, Alfons de Borja, i va entrevistar-se, li va dir tu seràs papa, li va vaticinar Vicent Ferrer, tu seràs papa i a mi em faràs sant. Doncs també un altre important personatge històric, Joana d'Arc, i la va convertir en santa. Qui va ser? Alfons de Borja. Bé, i Alfons de Borja, que el que pensaven que seria un candidat de transició, un candidat d'això, que passaria major, doncs, clar, pensem una cosa, en el 1453 els turcs havien fet, el 29 de maig de 1453, els turcs havien conquerit Constantinoble. Això va ser un col molt gran per a la cristiandat. S'acabava l'imperi dels grecs, l'imperi antic romà d'Orient, s'acabava. Doncs se va esforçar en intentar crear una croada. El que passa és que no va rebre l'ajuda occident suficient com per a intentar recuperar allò. Podia ser un impossible. Bé, ell, si més no, s'hi va posar. I una altra cosa molt important que faria ell i faria el seu nebot, que és intentar crear un veritable estat dels estats pontificis. És a dir, la idea aquesta de tenir el control d'Itàlia. Ell arriba on arriba, o va ser un motiu de la seva ascensió, va ser que va resoldre definitivament el conflicte del cisma d'Occident, perquè ell va aconseguir que Climent VIII, el successor del papa Lluna, abdiqués definitivament. I això va ser recompensat, per això va ser cardenal, per això va arribar. Va servir al rei Alfons IV el Magnànim, tercer de València. Diguem-ne que no li va seguir la política d'Alfons el Magnànim, tot i que era el seu rei. Ell se va convertir en un veritable monarca de Roma. Això va tindre d'aquí els frecs que va tindre en el rei Alfons el Magnànim al final de la seva vida. Tots dos van morir pràcticament igual en el 1458. Bé, quan mor, resulta que hi ha una revolta contra els catalans, així dit, contra els catalans a Roma, que era tota aquesta gent que li servia al papa. Bé, el nebot, que és Roderí de Borja, que continua mantenint el càrrec de vicecanceller de l'Església i es convertís en l'home més ric de Roma en el pas del temps, un dels homes més rics d'Itàlia. Aquest senyor, també cardenal, en el 1492, en Roderí de Borja es convertís en el papa Alexandre VI. I el papa Alexandre VI és, diguem, el papa més conegut i perquè o que més en sabem d'ell per la llegenda negra que se va bastir contra els Borja. És a dir, el fet que foren catalans
doncs no ho prenien molt bé, diguem, els italians en aquell moment. I d'ací la llegenda negra. Bé, què diem d'Alexandre VI? Alexandre VI era un veritable estadista. Un veritable estadista. Va intentar això, aquell projecte de fer dels estats pontificis un veritable estat, el va perseguir. I més encara, el va perseguir per als seus fills, perquè pretenia que els seus fills foren realment els que governaren aquests estats. Bé, allò del nepotisme dels Borgia era una cosa, era evident, però dels Borgia i de totes les famílies que habitaven en Itàlia, nobles d'Itàlia en aquell moment. Bé, què dir d'Alexandre VI? Algunes cosetes. Per exemple, era un home molt aficionat al contacte amb femelles. Li agradaven les dones. Era un clergue, sí, però li agradaven les dones. Va tindre amants, moltes. La més coneguda és Júlia Farnese, de la qual no va tindre fills. I va tindre una altra, que és la Vanosa Catanei, que va ser que la tenia pràcticament, una senyora que la tenia com si fos la seva esposa, la seva muller, i de la qual va tindre 4 fills, que són Joan, Cèsar, Lucrècia i Jofré de Borja. Va ser criticat en l'època, però sobretot allò va ser per un dels seus secretaris, Burchard, que va escriure una història que després és el que ha donat peu a la llegenda negra. Fins i tot se li va acusar al papa de tenir relacions amb la seva filla, cosa que podem dir que no va ser així. Alexandre VI va morir el 1503, si mal no recorde, i en fi, i aquí se va acabar, diguem, el que és la preponderància d'aquest estil com a dominant al Vaticà. Importantíssim per a la nostra cultura, que és que la llengua catalana en aquell moment es va convertir en la llengua àulica de Roma. Vet ací, es Borja.